veieu? Hem arribat a la boca del pou. Aquí. Avent el pou. Metres, o sigui, hem de baixar 20 metres. Hem de baixar 20 metres, més o menys. Però aquest deu ser el de dalt, que no tens prou metres encara. Sí, portes 10 metres. Sí, però així d'aquesta manera... Ah, vale, que muntes un fraccionament. Ah, vale, vale, això sí, això sí. Segon ràpid. El reenvio és fàcil perquè pots fer oposició. Sí, ser vigilant més temps. Ara, des de la plataforma situada a menys 40, estem muntant el ràpel fins a la plataforma final, que està a menys 50. El ràpel fins a la plataforma a menys 50. Menys 50. No pots posar el peu a cada banda, veus? El primer pas se va, també? Sí, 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 però havia de fer pèndol, estava lluny. Hòstia, estic ben ciego jo, eh? El primer pas se va és fer pèndol. Però molt, jo no l'he vist. Durant. Sí. Les gateres? No, no, gateres no, és tot, és tot. Buscant el laminador perdut. Per aquí descartant, no, Sònia? No, és que va ràpid, jo. Bueno, mira, veus? Sense voler, ha baixat fins a la base. Bueno, sí que volíem baixar aquí, no? Remuntant el pou final. Molt bé. I què més? Ara buscant el pèndol. Buscant el passamans. Ara t'has de preparar una cinta i enganxar-te. Manel, començant el passamans. Arribant al final, un dos tres salvat. Salvat. No, la motxilla no cal, jo la porto perquè porto la corda. Ara baixant, des del final del pèndol, començant a baixar per la diaclassa aquesta. En fi, és més complicat baixar així que baixar desgrimpant. Sí. Crec que sí. Encara queda molt d'or. A veure, què baixa fins a 50? Sort que tens aquestes preses, que t'ajuden molt. Hem fet una instal·lació natural. No hi havia cosa. Retornant pel passamans. Veus així?
Amb el pedal. Veus? Amb el pedal. Si tens la pedaleta, la mà quasi bé no ha de treballar. Molt bé, ara traient l'invent del flanqueig i preparant la pujada per la corda. Sí, però espera, que jo em posaré quan sigui... Jo podeu tirar, eh? Jo em vaig posar la motxilla... Penjada. Acabant el passamans. Un pujant i l'altre també pujant. Vinga, arribem a la sortida i es nota l'aire fresc. A veure si es nota. Tres metres.